fort temporal. Tots junts som imparables i no ens vencerà ningú. Si el món tenebrós ens vol barrar el pas, no hi ha amagatall que escolta el cor. Ets tu qui avui amb mi, tots junts som imparables i no ens vencerà ningú. Blue Dragon. Estic fart! Això no està gens bé! Espereu un moment! Com és que sempre em toca a mi? No és just! Si no t'agrada, marxa. No necessitem cap inútil. Vols callar? No t'ho he preguntat a tu! No cal que et posis així. Si et faig carregar amb les bosses és perquè et posis més fort, home. No és que et vulgui fer cap mala passada. Què? Ho dius de debò? Si és només per això, m'hi penso esforçar de valent! Vinga, anem! Segueix sent el mateix totxo de sempre. Poca solta. Maleïcia! En Shu i en Jiro. Escolta, Zola. Per què no m'ensenyes a convocar l'ombra d'una vegada? Impossible. Encara et fan falta moltíssims entrenaments. Esperit, cos i tècnica. Si no acabes aquests 3 entrenaments, no podràs convocar l'ombra de cap manera. Ja m'entrenaré. Però mentrestant també vull que m'ensenyis a convocar l'ombra. Per què? Perquè no aguanto més els aires de superioritat que té. Em posa negre. A més, no vull ser una càrrega per vosaltres. Entesos, doncs. Però seguiràs les instruccions que et doni al peu de la lletra. I tant que sí! Faré tot el que tu diguis! Abans de començar, és necessari que coneguis i comprenguis els aspectes físics i teòrics de l'ombra. T'escolto! L'ombra té una naturalesa que no és teva, però alhora també és part de tu. Costa d'expressar en paraules, però convocar l'ombra és com desempallegar-se d'una capa molt fina de la teva pell. I ara què et passa? Bé, és que no ho he entès gens, això que has dit. Doncs comença per alliberar-te de la força que et sobra. Procura dirigir-te a l'ombra mentalment i prova de cridar-la. Que em dirigeixi a l'ombra? Exacte. Però tingues en compte que jo t'ensenyo la meva manera de convocar-la. I tu ja l'has convocat una vegada, l'ombra. Pensa com ho vas fer i prova. Entesos! M'allibero de la força del cos. Em dirigeixo a l'ombra mentalment i la crido. Vine! Surt! Ombra! Abans t'he dit que ho fessis mentalment. Ai... Merda! Ja m'ho semblava que no estaves preparat. Primer hauràs d'entrenar altres coses i anar avançant de mica en mica. Jiro, encarrega't de l'entrenament d'en Shu. Espera't! Per què haig de ser jo? Bona pregunta! Per què m'hauria d'entrenar amb aquest? Si us fa por perdre, val més que ho deixem córrer. Jo perdre contra aquest? Doncs així, tot decidit.
No em sembla bona idea. Pel que fa a la tropa enviada al poble de Tata, un 80% de l'armament ha quedat destruït i la tropa l'han aniquilat completament. D'altra banda, després de la batalla, les forces enemigues han començat a anar cap al nord-est. Res més fi de l'informe. Gràcies. Tu què en penses, Dolsk? Veig que la força bèl·lica de tot un esquadró de l'exèrcit del Gran Regne l'han aniquilada en una sola nit. Evidentment no ho podem passar per alt. Per incompetent que fos aquesta tropa, es tractava d'una força massa gran perquè li hagi passat això. Pot ser un nombre? No ho sé encara, ho hauria de comprovar personalment. Però és una cosa que em té força encuriosit. Aleshores, perfecte. Han arribat ordres directes de Sa Majestat, nene. Dolsk, et faràs càrrec d'aquesta missió. Serà un honor. Hem acabat. Què? Ah, d'acord. Va, continuem, Shu. Sí, esclar. Que et passa res? No em passa res. Res del món. Penso que això... Que em guanyis! Marxem. Sí. Maleïcia! Encara estàs molt verd. Comença. Surt ara! Ombra! No et desanimis encara. Fa falta molt de temps per aprendre a convocar i a controlar l'ombra. Va, Tanoka, fem una carrera. Anem! No facis trampes! Espera't que t'enxampi! Tu creus que l'ombra que se li va aparèixer a en Shu se li va aparèixer per casualitat? Cluque, per què ens vas voler acompanyar? Què? Aquest viatge està ple de perills. Deus tenir una raó de pes per anar-te'n amb en Shu i abandonar el teu poble i la teva família. Senzillament estic amoïnada per ell. Sincerament, han passat tantes coses en tan poc temps que l'he seguit sense gairebé ni pensar-m'ho un segon. En Shu acostuma a ficar la pota i no me'n puc estar de vigilar-lo. Esclar, ja veig que tens un cor molt gran. No, i ara, no, dona! No cal que ho neguis. Aquest cor tan gran algun dia serà la teva pròpia força, Cluque. I tu, per què l'has volgut fer, aquest viatge? Doncs perquè tinc un objectiu. Diguem-ho d'aquesta manera. Un objectiu? Jugar amb paità pel mig del bosc és la meva especialitat. No em penso deixar guanyar per aquest fatxenda.
vols que t'ho digui, el fet que et sàpigues bellugar de pressa pel mig del bosc no et servirà de res a l'hora de lluitar amb l'ombra. Si no aprens a convocar l'ombra i a controlar-la, oblida't de lluitar contra cap enemic. Això ja ho sé, Fatxenda! Escolta una cosa, Giro, que et quedi una cosa clara. Jo et ben asseguro que no em guanyaràs mai! Però si fa força estona que ho faig. Ataca. Minotaure! A l'atac! Què? Toma aquesta! Ara és el moment! Ai, caram. S'ha acabat. Ja entenc que et vulguis reservar a la força, però així sembla que m'estiguis demanant que t'ataqui. Quan vols fer una gran demostració, abaixes la guàrdia. Si no arregles això, no podràs transformar aquesta arma en un atac mortal. Això ja ho sé de sobres! L'enemic no s'hi adaptarà pas a les teves necessitats. Continua treballant. Increïble! Es veu que la rivalitat d'en Shu amb en Giro va per bon camí. Però tot i que hi pugui competir amb força física, encara falta molt perquè aprengui a dominar completament l'ombra. Dubto que ells es mantinguin gaire temps al marge. Ens hem d'afanyar. Cluque, es pot saber què fas? Em sabia greu estar-me sense fer res. I he decidit fer alguna cosa útil. Que cuines? Sí, cuino. Però si no sap cuinar! Té, tasta això. Que bé, moltes gràcies! T'agrada? Menja tant com vulguis. Estic molt cansat, me'n vaig a dormir una estona. Ah? Ah, Giro! Què fas, cuines? No cal que t'hi esmeris gaire, entesos? Per què? Si no t'hi esmeres una mica, el menjar no surt gaire bo. No se sap mai quan pot atacar l'enemic, Cluque. I tot el teu esforç se n'aniria a Norris. Ho dius per això? D'acord, d'ara en endavant seguiré el teu consell. Bé, Giro, ja et pots confitar el menjar de la Cluque. Escolta, Giro, i tu per què viatges? per què m'ho preguntes, això? És que abans la Zola m'ho ha preguntat a mi. I ara pensava que contestaries tu. Ho vols saber? Per venjança. Per venjança? Si viatjo, és per derrotar en Nene. És el meu objectiu. L'enemic. Encarrega't en tu, Giro. Què? Has dit l'enemic? Surt del mig. Vosaltres dos amagueu-vos al bosc. Què dius? Que te'n rius de mi? Caram, però si són uns nens. Bé, tant se val. A l'hora de lluitar és igual l'oponent. Merda! Però què ha passat? Ah! El menjar! Acabo de passar tot el matí per preparar aquest menjar! Em presento. Em dic Dolsk. I aquesta ombra
és l'encarregada d'aniquilar-vos ara mateix. L'ogre. Surt, Minotaure! Ja m'ho semblava que tenies una ombra. Així serà molt més divertit, no trobes? Que serà més divertit, dius? Exacte. A la vida has de mirar de divertir-te en comptes d'avorrir-te, no trobes? Aquest paio tan estrany diu coses força interessants, té força estil. Deixa't estar de xerrameca i ataca Minotaure! Com vulguis. No pot ser! Vaja, veig que a la teva ombra li agrada presumir de la seva força. Però si t'interessa, en qüestió de força no ens guanya ningú d'aquest maleït món! Ja n'estic tip. Cada cop que surto el mateix. Aquest pas acabaré fent pols. No et queixis, va, som-hi! Jo també! Malàisia! Com és que jo no puc? Continua! Hi ha un altre manipulador d'ombres? Tranquil·litza't, tingues més sang freda. Ja ho sé, no cal que m'ho diguis. No t'hi fiquis, sents? No n'hi ha per tant. Onades de fúria! N'estàs segur, Giro? Vols que ja acabem d'una vegada? Malícia! Ets un principiant, estàs ple de punts febles. Ja t'he avisat abans. Calla! Al cap i a la fi encara ets petit. Però tu no li donis peixet, ogre? Merda! És que l'únic que puc fer és quedar-me aquí mirant? Xu! Què vols ara? Fes sortir aquell ombra de seguida! Què? Vull que et menges aquest animal ara mateix! M'ha fet malbé tot el menjar! Pots saber per què estàs tan emprenyada? Vine aquí, no puguis Escolta, xu! per què t'emprenyes amb mi? Para de somniquejar i fes-la sortir d'una vegada! Ai, que mal! Ah! Però què? Com? No pot ser. Ha sortit! En tan poc temps ha pogut tornar a alliberar el drac blau. Xu! Vull força! Vull que em doneu més força! Fes el favor d'estar-te quiet! Em sembla que encara no ha après a controlar-la. L'ombra ho ha pogut. Però com carai? Molt bona, Blauet. Però què fas, tros de burro? Malícia! En Xu s'està deixant arrossegar per l'ombra! I ara què fem? Les coses pinten força pitjor que abans. Giro! Emporta't la cluca i aneu al bosc. Jo ja m'encarrego de la resta. Ja t'he dit que no t'hi fiquis! Val més que te'n passis l'orgull. Ja no hi tenim res a fer aquí. Acabaré amb ell! Jo no sóc com en Xu! I com t'ho penses fer? La Sola ja et va avisar. L'enemic no s'adaptarà mai a les teves necessitats. Onades de fúria! Ei, espera! Ja t'he dit abans que és inútil! Encara no s'ha acabat! Em sembla que ho hauríem de deixar córrer. Sents? Ja començo a estar una mica cansat avui. Ha arribat el moment! Reno, sí que ets tossut, nano. Acabem d'una vegada! Que bé! Què?
Gens malament. Has aprofitat un descuit que ha tingut. Per cert, abans deies no sé què de la teva força. Ja t'ensenyaré jo quina força és la meva! Hades de fúria! I resulta que he perdut per culpa de la força. Ho hem aconseguit! Sí, senyor. Pareu-lo, sisplau! Has trobat l'oportunitat i has vençut l'enemic. Aquest cop t'ha sortit bé, En però... sóc conscient. No la penso repetir gaire sovint, una lluita que em comporti tants danys. Em plantejo. Qui deu ser en realitat en Shu? Té un do? O no en té cap? Què és allò? És una nau del Gran Regne! Faria el que fos per mi, per tu. Aniria allà on fos per estar junts. Ens en sortim. És difícil no hi ha amics com tu. És molt difícil no hi ha amics com tu. És difícil no hi ha amics com tu. 突如衆たちを襲った影使いマルマロ。その呪いによって全員マルマロになってしまうのだった。どうすんだマロ！嫌だマロ！こんなぬいぐるみみたいな体！頭とお腹が同じ大きさマロ。目なんて線だけマロ。次回ブルードラゴン切り札はパンツ。